El restaurant Tarambana de Cardedeu lluirà a partir de demà dilluns el distintiu Slow Food. Aquest concepte de procedència italiana dona reconeixement a la cuina compromesa amb la pagesia del territori. Els productes de la carta són de temporada, ecològics i sense transgènics. Els locals Slow Food tenen el compromís de tenir els seus proveïdors a menys de 100 quilòmetres. Per exemple, el Tarambana adquireix la carn a Cal Angelina i l'horta del Mercat Vallès, productors cardedeuencs. A Catalunya existeixen una cinquantena de restaurants amb la placa que dona visibilitat a una mateixa filosofia de cuina. El repte pels restaurants és difondre aquesta ideologia. Per la gent crec que cada cop és més important saber el que menja, tenir el distintiu ens ajudarà, ens ajudarà a, a divulgar-ho. Fem moltes coses que no expliquem. Tenim un problema de dir fins ara en la carta podries llegir o pots llegir que fem una truita de calçots, per exemple, però que en lloc diu que la truita els ous siguin ecològics. Cada vegada és més important saber el que mengem i, per tant, saber en quins restaurants ofereixen receptes slow food.